Hola, ¿cómo están? Aquí de nuevo amb un nuevo libro. Avui els portem un tom que aplega d'Elias Canetti y aplega doncs, part de la seva producció. Aquest volum que tenen aquí, per si hi ha les persones que ho vegin des del YouTube, és aquest. Forma part, entenem que forma part de... aquest és l'obra completa, tom número 9. Per tant, entenem que hi ha 8 toms anteriors i amb aquests 9 aplega l'obra completa d'Elias Canetti. Aquest volum, concretament, doncs, es diu, porta per títol genèric Arrebatos Verbales i aplega drames, assajos, discursos i converses. I té... Doncs, clar, amb tot això doncs ja poden comptar que estem davant d'un llibre, com poden veure, bastant gruixut, que porta 871 pàgines. Bé, el llibre s'estructura. Primer trobem dues obres de teatre, després el gruix, diguem-ne, important és la consciència de les paraules. Després ve seguit de miscel·lànies, que són articles que ell va anar publicant. També hi ha discursos de premis que se li van anar otorgant. I finalment doncs, són unes converses que serien entre conversa i entrevista que ell va sostenir amb diferents persones o diferents periodistes. Però tot això està molt bé, però ens centrarem en aquest cas concret en la consciència de les paraules, perquè aquest, la consciència de les paraules també el poden trobar com un llibre a part. El que passa que és que nosaltres hem optat per aquest, la veritat, perquè és més barat. Vull dir, la consciència de les paraules hem trobat que tenia, pels pressupostos modestos com és el nostre cas, doncs, tenia un preu que poden agafar aquest, que val, no arriba a 10 euros, a d'altres que sobrepassen els 20 euros, doncs comprendran que no hi ha color. I a més, no ens falta cap paraula, vull dir que ens ho serveixen tot. Bé, parlarem de la consciència de les paraules. A la consciència de les paraules, ell el que fa és un assaig o un estudi de diferents escriptors, diferents personalitats que tenen, estan implicades amb la literatura. De Karl Kraus, Frank Kafka, Hermann Brock i ara algun altre que ara no, en aquests moments no recordem, però vaja, estaria a sobre. Clar, la veritat, tots estan molt bé, sobretot el de Frank Kafka. Ell fa un estudi a partir de les cartes que Frank Kafka li envia a la seva promesa, Felice Bauer, un prometatge que va durar 5 anys, vull dir, i no sempre amb una certa diguem-ne regularitat, sinó que anaven i venien, però a partir d'aquestes cartes, doncs Elias Canetti fa tot un estudi de la personalitat de Frank Kafka i del perquè de la literatura de Frank Kafka i de la metamorfosi en concret i com aquesta relaciona tota aquesta correspondència que no és estrictament amorosa, sinó que també és una correspondència doncs, que parla de coses personals d'ell, de dubtes que ell té, però també de a través de tots aquestes d'aquesta personalitat de Kafka, doncs Elias Canetti ens la relaciona amb l'obra de Kafka i ens fa veure doncs si ens agradava Kafka i havíem llegit sobre Kafka, ell hi posa una mirada que encara l'enriqueix més. És evident que Frank Kafka era una persona, vull dir que quan les cartes doncs demostren que estava subjecte a una... Vull dir, no era una persona diferent a nosaltres. Però, en canvi, Elias Canetti, vull dir, tot això ho fa, vull dir, ho transforma molt en positiu.
I la veritat, la de Can Kafka ens ha agradat molt. Després, quan parla de Karl Kraus, parla de Karl Kraus en com ell passa d'un estadi de total devoció cap a Kraus, com després, en un moment determinat, ell nota que se n'ha d'allunyar, perquè també ell, com a escriptor, necessita trobar la seva pròpia veu i deixar, diguem-ne, aquesta mena de mite que era Karl Kraus amb una personalitat com era la de Kraus. Bé, jo, evidentment, el recomano molt. El recomano molt. El recomano en quant a que si no hem llegit gaire cosa de Canetti, doncs ens endinsa cap a una escriptura com és la d'Elias Canetti. I després, en quant a tot el que ell parla sobre d'altres, doncs ens dona una visió, diguem-ne, que ens l'enriqueix, perquè potser els coneixem o no els coneixem, però en tot cas sempre és una visió enriquida. I després és la pròpia, diguem-ne, la pròpia escriptura d'Elias Canetti que fa que quan comences a llegir el llibre, concretament aquest, ja no el puguis deixar. Però bé, si volen llegir La consciència de les paraules, que és el que més rellevant que hi ha d'aquest llibre, el poden trobar, si no es volen, a part d'aquest llibre que ja els dic que no arriba a 10 euros, segur que el troben a la biblioteca. No ho hem mirat, però no estem gairebé segurs, perquè l'obra de Canetti està força estesa. I si no, doncs aquest llibre, que a més de La consciència de les paraules, doncs també a través dels seus discursos, a través de les seves converses amb altres persones, doncs ens ajuda a entendre molt millor a Canetti. O sigui que aquí seria un llibre que d'un llibre d'un escriptor que parla sobre altres escriptors i que ell ens ajuda a descobrir altres escriptors i alhora nosaltres descobrim el propi Elias Canetti. No sé, és un joc força interessant i que a més de, diguem-ne, que ens hem divertit entenent l'amplitud de la paraula divertir, sí, en el sentit de que hem disfrutat moltíssim llegint tot el llibre. Res més, recomanar-los molt vivament que el llegeixin i bé, aquí acabem. Fins aviat i gràcies.